I del ple del Montsià anem al de la Ribera d'Ebre. El republicà Francesc Barbero és el nou president del Consell Comarcal d'esta comarca. Així ho va decidir ahir el ple de l'ENS amb 9 vots a favor d'Esquerra i 2 del PSC. Els 7 consellers de Junts s'hi van abstenir. L'única electa del partit Pertú no va poder assistir al ple i prendrà possessió del càrrec la setmana vinent. Tant el nou president com la resta de formacions polítiques representades en aquesta institució marquen la gestió dels fons nuclears com a principal repte d'este mandat que ara comença. L'eix fonamental d'este mandat que encarem és els fons nuclears. Aconseguir una bona territorialització. La Ribera d'Ebre és la comarca que més s'hi juga en un bon desplegament dels fons nuclears. La setmana vinent, tot just, tenim la segona reunió de l'òrgan de governança i des del primer moment volem deixar el nou govern del Consell Comarcal, que hem de fer que tots els municipis de la nostra comarca, independentment de que siguin més grans o més petits, han de ser capaços de poder generar projectes per presentar-hi, projectes competitius i de futur, i aquí el paper del Consell penso que ha de ser el de facilitador, el d'acompanyar. El grup del PSC és un repte entre govern, perquè la veritat és que tenim moltes propostes que voldrem aplicar. Volem continuar en que el Consell Comarcal sigui una referència en ficar-se al servei de la ciutadania, al servei dels ajuntaments. Els discurs ja ho han dit, que ha de ser un referent també en el tema dels fons de transició nuclear. Serà una posició constructiva, crec que hem de treballar per la Ribera d'Ebre, hem de treballar tots conjuntament, deixar-nos de partits i sobretot pensar i treballar per la Ribera d'Ebre. Ens apremia el temps amb el tema dels fons de transició nuclear.